La sintonia habitual, però avui podríem començar amb aquell clàssic dels anys 50 del món del cinema, de cantants sota la pluja. Extraordinari tema estàndard, però bé, la sintonia és la que és i estem a l'espai d'Òmnium Cultural avui de costat a costat i compartint micròfons amb un, amb un amic, amb un periodista i, a més a més, amb una persona que també estima molt la ràdio, Víctor Altadill, què tal? Molt bon dia. Què tal, Conrad? Bon dia i... Un plaer estar avui aquí en Tena Caro. La ràdio, eh, com tantes i tantes coses, s'hauria de treballar sempre en vocació, no? Bé, és, és el que reivindiquem, no? La, la vocació, la passió, allò que fa que quasi bé les coses surtin soles, no? Quan un no posa passió al que li agrada, crec que és molt complicat que pugui arribar a bon port, però ens uneix moltíssimes coses, entre elles la ràdio, com no. Bé, avui aprofundirem en aquest tema de, de la passió i amb altres coses relacionades en el món de la comunicació, especialment en el món de la ràdio, que és un dels mitjans que a tu especialment t'apassiona més i que de molt menudet ja volies ser el que ets ara, d'una forma o de l'altra. No Tenim temporades els comunicadors, en altres estem més alts, en altres estem més baixos, però sempre aquesta pisigolla que des de petits seter el dia de demà poder-la desenvolupar és molt bonic, no? Exacte, jo sempre ho he comentat, sempre ho he dit, que el fet de que t'agradi el que fas, sens dubte, converteix allò que fas no en una feina, no? sinó en un hobby, en un divertiment. Eh, que hi ha molta passió, sens dubte, si no hi ha passió, ja ho he dit, no, els resultats no solen, no solen ser bons. No? Imagina't tu cada matí tenir que anar a fer ràdio a algú que no li agrada fer ràdio, Víctor Altadill i Sabater Tortosi, però pràcticament la seva carrera com a periodista ha estat sempre fora de les contrades de l'Ebre. En moments va estar-hi present a Tortosa i d'aquesta trajectòria ne parlarem al temps de l'entrevista. Òmnium. L'entrevista. I com els nostres oïdors saben, avui el nostre convidat és Víctor Altadill. Víctor Altadill i Sabatés de la generació del 71 generació que va estudiar LGB, generació on no existien encara els telèfons mòbils i per suposat, no existia Internet. Des de petit, la seva passió va ser la ràdio i tot, i, i tot allò que l'envoltava és llicenciat en periodisme i diplomat en geografia i història. Aquest és el seu sisè any de, a Madrid a treball a Madrid per a la delegació del Grup Godó. Bé, aquesta podria ser l'última etapa, però amb Víctor Altadill, Víctor, mos agradarà que comentes eh, tots aquests anys, perquè sembla que va ser ahir que et vas iniciar al món del periodisme i quantes coses han passat, Víctor, no? Home, han passat moltíssimes coses, clar, han passat coses bones, coses dolentes, saps que això és un vaixell que ens acompanya, no? I de quan en quan hi ha alguna, alguna tempesta que altra, però sempre torna a sortir el sol i la mar se fa més planeta i podem, podem navegar, podem és navegar. És clar que sí, després de la tempesta surt l'arcoiris, no? Exacte. I l'arcoiris, Víctor, té molts de colors. Molts de colors i sensacions. Ara estava escoltant atentament el col·laborador que parlava no? de les sensacions dels colors de la primavera, que és el que pot arribar a produir o a produir-nos en nosaltres mateixos aquesta... Tu parlaves d'uns inicis, sens dubte que els inicis a, a la ràdio doncs, hauríem de remuntar a finals dels anys 80 a, a Cadena Catalana a Tortosa, mm. allí possiblement amb, amb Josep Roig de Santa Bàrbara. T'havies ja llicenciat en periodisme aleshores? No, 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 no havia ni acabat cou. Ja, yeah. no havia ni senzillament acabat senzillament volies desenrotllar aquesta vocació teua, no? Exacte, volia, vol, volia tocar-la, volia olorar-la de prop, veure com era un micròfon, com era, com era possible no? que les paraules sortien per un aparell de ràdio, de molt petit tenia aquesta curiositat. I, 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 quins eh, programes, per exemple, o locutors de, dels teus primers anys, quan tenies 10, 12 o 13 anys, en recordes, per exemple? Jo recordo Ràdio Tortosa, com no, també... Les, les, les... Juntament amb Ràdio Ullacona era l'única que teníem, no? I... Exacte, contrast de més a més de, de gran no? audiència. No n'hi no havia, no, no hi havia més, no?, d'emissores de llavors. A les ràdios, eh, recordo també que des de Tortosa feia el que podia per escoltar Ràdio Barça Cadena 13 amb el malaurat Àlex Botines, que es va deixar... Són els la coseta que tinc. del futbol ja ja et anava sí, per les venes, no? Sí, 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 no buscava Ràdio 5, no? Buscava Ràdio Barça. De fet, després ne parlarem, però Víctor, has tingut eh, oportunitat de poder estar de costat a costat, a igual que ara estem tu i jo en grans figures, en grans estrelles, jo diria, del món de, del futbol, la qual cosa avui no és tan fàcil per al món del periodista o per al periodista, no?, no, sens dubte, jo vaig tenir la sort de, a mitjans dels anys 90, va entrar a treballar a la cadena Cope, amb la temporada que liderava aquella ràdio José María García, que era un líder indiscutible per sobre I del Larguero. I quina estrella, no? Exacte, per a mi és un referent, tinc la, la sort de viure ara a Madrid i poder, després de tants anys, tornar a fer algun dinar amb ell. És una persona que està ara molt crítica. I a més a més, Víctor, és un comunicador autodidacta. no?, ell, ell, ell sempre se ho diu. Viu. Que, sí, diu sí, que és sí, autodidacta. Sí. No? La universitat de la calle, no? Que és Parla? la vida, no? Exacte, la universitat del carrer, la universitat de la vida. I et dic que ara està, està molt gran, està molt crític amb tota la basura que segons ell s'està fent a les teles, a les ràdios, però continua sent el José María García gruñón, no? Amb aquest, carinyosament i, i, i tinc la sort de al viure a Madrid Jose José Maria, un José Maria crític no? sí, Totalment. sí, molt crític molt crític. ell, ell, ell venia d'una altra forma parlaves abans de la raça, de la passió de la investigació unes virtuts que la ràdio està perdent. Avui en dia hi ha molta gent que es crea un perfil de Facebook, un perfil de Twitter i es pensen que són periodistes, no? I això, aquest intrusisme està fent, ha fet i farà molt de mal a la professió. Després es queixen, no?, que guanyen 1.000 euros, els periodistes. La radioscultura és, és moltes coses i és tot allò que puguis imaginar i, per tant, la ràdio avui, al temps de l'entrevista, és la gran protagonista, perquè la ràdio ha estat sempre també el mitjà de comunicació personal que més eh, mos ha agradat. Eh, Víctor, parlàvem de figures, d'estrelles de la ràdio en aquella cançó dels Buggles que dia el vídeo mató l'estrella de la ràdio, això no és veritat. La ràdio va ser sempre el mitjà de comunicació més directe, més, més ràpid, i penso que tot i les noves avenços, les noves tecnologies, continua sent aquest mitjà de comunicació ràpid. Però bé, de vegades eh, els que venen darrere de vegades les persones no tenen aquest respecte per a grans figures. Ara recordo, per exemple, recordaves García, no? José María García, però ara em ve a la memòria, per exemple, el cas de Luis de l'Olmo. És un senyor que quasi bé, quasi bé, quasi bé ha sortit eh, per la trastienda, no?, allò que se'n diu la porta del darrere, no? Després d'una trajectòria, sí. jo diria, és el locutor per excel·lència de, de l'estat espanyol. No sé què ha passat amb la retirada de Luis de l'Olmo. Ha estat una, com dius, molt bé tu per la trastienda, no? Sortir per la porta del a pesar dels greus problemes personals que van marcar aquesta darrera etapa ja a, a Punto Ràdio, possiblement el fet d'estar fer el seu programa una emissora que estava condemnada a desaparèixer, com així ha estat com Punto Ràdio. Crec que Luis de l'Olmo mereixia alguna més. Luis de Olmos mereixia algo més perquè 50 anys de ràdio, eh, superant els 50 anys de ràdio, jo encara el recordo a Ràdio Nacional d'Espanya quan va crear el seu programa que després va passar a dir-se protagonistes, però aleshores se dia de costa a costa Ràdio Nacional d'Espanya que va ser una forma diferent de presentar la comunicació, de presentar les entrevistes, de presentar la notícia... Mm -hmm. Va descobrir I el, el magazine. Va descobrir el magazín i a la vegada aquesta veu, no? que de vegades també oblidem que de vegades certs locutors se necessita per a fer un programa de ràdio. En el cas de Luis de l'Olmo tenia moltes coses i ja diria bones. No? Crec que era un... un... Dic diria perquè està apartat en aquest moment dels micròfons, clar. Sí, està apartat dels micròfons. Justament va acabar la seva trajectòria a Ràdio Nacional d'Espanya, on la va començar. Feia ara fa poc una microentrevista de mitja hora que va entrevistar personatges, bueno, doncs, com Felipe González o expresidents -ex del govern, van passar pels micròfons de Ràdio Nacional d'Espanya, on Luis de Romo va, anava a dir penjar les botes, en aquest cas va penjar el micròfon, no?, molt bé, Víctor. Eh, abans parlàvem de figures del món de, del futbol. com Hi ha dues coses que t'apassionen a tu, que és la ràdio i també el comentar coses esportives, sobretot el futbol. Escolta, aquestes truites de pataca que et menjaves amb les grans figures del Barça. Això són anècdotes, anècdotes que, com deia abans, es, es, queden al camí. No? Eh? Em preguntaves quina anècdota. Vaig coincidir l'època de Ronaldo al Barça, el, Ronaldo Nazario, el primer Ronaldo, l'original, el de l'any 97, que, que vaig jugar al Barça i una de les anècdotes és que li agradaven molt les truites de patata, es tornava boig amb les truites de patata i es va proposar que anéssim a casa perquè volia que la seva mare aprengués a fer-les i ens veus a tres o quatre periodistes a Castelldefels, al xalet de Ronaldo, a la cuina amb la seva mare, són situacions que ara recordes, no? i, i, i dius, ostres, justament jo no tenia més de 24 anys, no? I els meus companys m'ho deia, dius, però com és possible que acabes a la cuina del xalet de Ronaldo a Castelldefels fent truites de patata? I dic, doncs pues, pues sí, pues, és una pregunta que jo també em faig com és possible, no? És aquesta cercania aquesta, que tenies llavors amb els jugadors, perquè pensa que llavors a l'època era l'últim era l'època de Bobby Robson, imagina't que viatjàvem amb el mateix avió, compartíem motel amb els jugadors a desplaçaments espanyols i a Europa, i vulgues la l'amistat la, quasi quasi que era forçada amb els jugadors perquè estaves colze amb colze amb ells després va arribar Van Gaal i evidentment va canviar tot aquest senyor ja tenia sí, van volar un, un cap un, una mica més quadrat, més no? quadrat. sí, va dir que la premsa fora de l'hotel i, al el vol charter dos o tres màxim periodistes escolta, no, no et demanarem intimitats eh, perquè de vegades les zones de la ràdio poden traicionar però... Tampoc te les diria, eh? Víctor, eh, com ho sabia, ja no te les pregunto, no? Eh, Víctor, la eh, la ràdio ha canviat molt, la forma de comunicar ha canviat molt, però jo penso que aquestes figures també han canviat com han canviat els sí. periodistes. Avui tot això, estar proper, diguéssim, al protagonista, no? uh -huh. estar de tu a tu, prendre't un cafè en un artista, per exemple, en el cas teu, amb els jugadors de futbol, uh -huh. això avui és impensable en el món del periodisme ha evolucionat tot i ja et deia que abans jo podia portar algun familiar meu al, a l'hotel on estaven els jugadors del Barça i, i, es feien una foto amb ell al hall de l'hotel ara els hotels evidentment s'han convertit en autèntics búnkers, els jugadors estan super aïllats, moltes vegades surten imatges de la televisió, no? de com la càmera intenta buscar per la penumbra d'una eh, persiana que es mig puja el jugador que està atrinxerat a l'hotel això, això ara crec que tampoc era bo llavors que tothom tingués accés als jugadors i jo crec que s'hauria de buscar un terme mig, no? Aquests búnkers en què s'han convertit l'hotel, els jugadors estan aïllats, estan concentrats, bueno, estan concentrats, però són 48 hores de concentració que es poden fer moltes coses, no? Aquella gent que passa hores i hores esperant a la porta d'un hotel per poder veure un foradet d'una finestra o que s'assoma a Messi, doncs pues no sé què dir-te, no? Víctor, i d'aquestes figures, d'aquestes estrelles de la ràdio, de tots els que has conegut i has tractat, quina ha estat la més figura de totes? La més figura a nivell professional. A nivell professional i també a nivell de, Humà, de caràcter, sí. no? Jo re recordo un, a Luis Enrique, possiblement l'actual entrenador... Què et va marcar d'ell? Em va marcar la seva bueno, eren, eren jugadors que sortien de l'entrenament i, i, i es paraven a parlar amb la premsa, vol dir, algo tan natural com això, no com ara, no? que intenten sortir pel parc i ni si et veig et faré veure que no t'he vist. Era un jugador molt proper, també. Jo vaig agafar l'època de Guillermo Amor, el Xapi Ferrer, Sergi Barjoan, el mateix... Bueno, Guardiola no tant, Guardiola era un jugador especial, com, com després ho ha demostrat, no? Però ja et dic, Luz Enrique, Ferrer, Amor, Guillermo Amor, eren jugadors molt propers, jugadors que inclús et preguntaven on, on de vas, no? I et portaven amb el cotxe, t'apropaven a la Diagonal o t'apropaven a la Gran Via. Ara jo no m'imagino a Messi parant al cotxe i fent pujar un periodista. No? I d'aquestes tertulies, Víctor, en les quals tu has tingut oportunitat de participar-hi, són tan apassionants com sembla? hi ha una mica de teatre, hi ha una mica de teatre, sens dubte, perquè si no, no s'entendria, no? Les tertúlies futbolístiques de la nocturnes, l'any passat vaig tenir la, la possibilitat de, de participar-hi molt activament com a tertulià d'Estudio Estadio, a Teledeporte, amb, amb, Juan Carlos Rivero durant la temporada passada. Evidentment que hi ha moments d'una tertúlia pues, que estan als dos polos, els culers o els catalans, en aquest cas jo vivint a Madrid encara s'accentuava més no? aquest paper meu i en canvi estava a l'altra banda doncs, la, el que es coneix com la, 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 la taverna mediàtica, no? aquesta gent més de Madrid que intenten defensar, defensar més els seus rols durant el programa evidentment cada veu una pica baralla, si no la gent canviaria de canal o s'avorririen, però després del programa podem anar tots junts a fer un cafè a xerrar i, ja et dic, que hi ha molt de teatrillo eh? Molt bé, jo diria una mica comparant-ho quasi, quasi com el món de la política, no?, que al Parlament se barallen i després els veus que... Fer-se que... un gintònic al mateix segle. Eh, Víctor, eh... bé, jo penso que els que tenim ja uns quants anys dins del món de la comunicació i una trajectòria, tots hem tingut la nostra època daurada, no?, eh, la teua, encara que ets molt més jove, lògicament ets una persona encara molt jove i en molt de camí a realitzar, però ja portes, eh, jo diria que un parell de dècades estan en el món de la comunicació, en el món de la ràdio i tal. Fins avui, quina està la teua època dorada? Bé, eh, època dorada, sona molt això a, eh, als Estats Units del, sí, sí. Del segle XIX. Eh, la meva època dorada, bueno, però possiblement va ser aquella, no? Aquella, aquella... Ho dic en el moment que vas viure més apassionadament el, el teu ofici, el sí. teu treball, que és la ràdio i jo la comunicació. M'agradaria pensar que encara no ha arribat, no?, la meva mm. època dorada. Ets molt optimista. M'agradaria eh? pensar això, que la tinc aquí al sortir, eh, aquí al costadet, mm. però sens dubte pel que em va donar de vivències personals aquesta època... Recorda un programa, ja està tiempo de juego. Indiscutible. Sin dubte. Víctor, en estos moments eh què fas? Ara estic fent una unes mini vacances aquí a a Tortosa, jo sóc de Tortosa, la meva família està aquí a Tortosa i estem preparant nous projectes amb col·laboradors meus molt molt propers de tota la vida, estem preparant un portal d'internet que ben aviat ja en sentireu parlar i ara després de Semana Santa just a ja piles carregades una altra vegada a Madrid i a continuar, a continuar endavant en aquest 2014 perquè ens depara el primer trimestre i ja mor, ja ha mort, ja s'ha acabat, no s'ha mort ningú, tothom li tenia un pànic al primer trimestre del 2014 <laughs> i de la manera més tonta ja estem a abril. Sis anys a los madrilers eh, dona per conèixer molt aquella gent. Eh, quina impressió en tenen de nosaltres els catalans? Eh, pensa que jo estic a Madrid des del 2009 i m'ha anat acompanyant Eh, l'època gloriosa del Barça ja ho vaig dir fa poc al, al mes Ebre que he celebrat més títols del Barça a, a, a la Cibeles que no pas a Canaletes la eterna, la eterna qüestió, no? El tema va estar preguntant si encara ens diuen polacos, si encara... No, no, podem parlar sense màscares. Eh, L'època del polaco s'ha acabat, jo crec que està superat, però sí que he notat... S'ha darrers... acabat res. a Madrid i a Catalunya teníem Polònia, no? Sí, però ja és d'un altre punt de vista i crec que els programes com Polònia han ajudat, han ajudat sí. a, a, mat a matar el tòpic de del, polaco. De vegades riure no, d'un mateix és positiu, diuen, no sé, els psicòlegs. No sé si ja està en aquest punt de vista. No però... Ho sé, però jo he passejat molt per la castellana i porto ja et dic 6 anys a Madrid però bé, vivint activament a Madrid no vivint passivament, sinó sortir al carrer col·laborant a, a un mitjà ja com a Televisió Espanyola vull dir, més, més màscara ja no podem dir i a mi m'han tractat sempre bé el que sí que reconec aquests dos anys darrers pel tema de la consulta que ha fet que s'estigui agitant moltíssim les sensacions i els, els pensaments de molta gent sí que he notat una mica més d'agró eh?, aquests dos anys Víctor, jo crec i un és una, barcelonista és molts ells. se preguntaran, i un barcelonista com ets eh, tu... Et... Sí. a Madrid com se porta això a nivell d'afició Difícil. <laughs> és, més, és més difícil a nivell esportiu que no pas a nivell polític, perquè a nivell polític les, les discussions jo les acabo ràpid, amb el l'àtigo de la indiferència que dic jo, i on se cansen. Però a nivell esportiu... Pensa les pensa batalles que... són cantals. Ja, però pensa que el Barça ha fet molt de mal al madridisme aquests darrers cinc anys. Ah, molt, ah, molt. Aquella època en què els merengues eren les estrelles del bueno, món però, però, del el el futbol... El que li va passar al Barça als anys 80, uh -huh. aquella travesia del desert, que no arribaves a cap final i quan arribaves a alguna la perdies, doncs pues ara és el que li estava passant al Madrid aquests darrers anys, jo crec que guanyar una trista Copa del Rei i una Lliga en aquests sis anys, en fi, no sé hi ha una obsessió allí que és la Copa d'Europa o, o la dècima, com diuen ells i jo t'ho resumiria molt en, en, una, en un exemple la Cibeles, que és on el Madrid celebra els seus títols, aquests anys ha estat ballada i desballada infinitat de vegades, perquè el Madrid arribava a les finals, ballaven les cibel·es per precaució i finalment les tenien que traure les balles. Víctor, per acabar aquesta primera part de l'entrevista perquè volem escoltar una mica de música, després entrarem al temps de, de la tertúlia i continuarem parlant. sis anys a Madrid d'aquests sis anys has estat alguna vegada en les dotze campanades, allò que se'n diu el Madrid de Los Àustria? No a la Porta del Sol per celebrar, sí, la... no, sí, sí. no, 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 no el record del no, no. Madrid dels Àustria. Bueno, una altra cosa és que han diu menys que sí que puc anar a recorre el Madrid dels Àustries i guayfet i, i si veig algun amic. A més no... a més és un barri sí, sí, magníficament agradable molt. El barri de les Lletres també que es eh. diu, però anar puntualment al dia 31 de desembre en aquella unió de no, no, no. No, no ni ni me boranes. Víctor Altadill avui el nostre, convidat al temps de l’entrevista, fem un parèntesi a la paraula, escoltarem música, després tindrem algunes propostes culturals i els darrers minuts els dedicarem a la tertúlia amb Víctor Altadill. Òmnium Tertúlia. Víctor, eh, la veritat és que avui que tenim no fem les entrevistes tan llargues, hem de dir-te la veritat, ets un comunicador i per lo tant sempre és motiu d'allargar una entrevista. Tenim coses per a contar, tens anècdotes per a contar i sobretot aquest món de, del futbol que té tants de seguidors, alguns no som tan futboleros com ets tu, uh -huh. però que respectem, que respectem perquè a la vegada és com respectar una persona que ha estat elegida democràticament pel poble i que té majoria absoluta, a millor no coincideixes en els criteris d'aquella persona, però clar, si uh -huh. hi ha tanta gent que ho segueix, hi ha tanta gent que l'estima, alguna cosa deu de tenir el futbol, no? Què passa? Que es parlava de l'opi del poble, no? Això es parlava en època de dictadura, Exacte, dient, mira, no? mira, mos fiquen futbol a la tele perquè així no es parla de política. Uh -huh. I ara què passa? Crec que no estem tan lluny d'aquella realitat. Eh, crec que avui en dia encara pot ser un opi del poble, possiblement amb molta passió. Hi ha molta gent que té molts de problemes i possiblement també amb el tema del futbol l'utilitzen per aïllar-se una mica... Eh? Molta gent es transforma quan es va a una graderia d'un camp de futbol insultant, cridant, i allí surt el pitjor de cada persona. No? També hi ha molt de passió, també hi ha molta passió al futbol, i et dic que a mi m'agrada molt i també també entenc, eh? entenc que sigui, que sigui consumit per tantes masses al món del futbol. Victor. Ara, ara sens dubte, estem a les portes d'un nou mundial a Brasil, el 2014 aquest any, i ja veuràs com les audiències tornaran a ser històriques. Sobte una mica, però aquesta de matí esmorzant estava mirant... Eh durant uns minuts TV3 era justament el temps de, de l'entrevista i la presentadora, la Lídia, estava entrevistant a un, a un jove científic català eh, que ha fet grans descobriments en torn al món de eh, de la medicina i també, sobretot, en un dels mals, eh, no cal ni dir-ho, no? el càncer, no ho volia dir, però ho he dit, i ell deia que de vegades, eh, també és un gran seguidor de, del Barça, i clar, la Lídia li deia, i un home, un científic, una persona com vostè, jove, això sí, mm -hmm. una persona que superava poc més dels 30 anys, no? diu com és possible que també s'apassiona en un tema com és el futbol. I justament ha dit una cosa semblant al teu, no? que de vegades aquestes coses serveixen eh, per traure alguns mal de caps del damunt, no? Sí, sí, sí exacte. Jo, jo crec que moltes persones després quan arriben a casa i al seu dia a dia o a la feina, a la seva feina normal i diària no es comporten no? com al camp de futbol i de vegades com més tranquil·la és una persona a la seva vida diària, quotidiana, més te sorprèn, no? Després quan la, quan la veus assentada un, amb, amb, i, i amb una bufanda, que el futbol ajuda? Clar que ajuda. Seguríssim que ajuda a traure aquestes, aquestes carències. Víctor, eh, la teua part eh, com a professional i radiofònic i comunicador, diguéssim, en un 90% està dins del món de, dels esports i el futbol en concret, sí. però alguna, alguna cosa que no has fet en ràdio o en la premsa que personalment et eh, ficaries un repte i que t'agradaria fer? Home, doncs pues, m'agradaria una corresponsalia, no? Una corresponsalia crec que seria superinteressant o alguna, alguna capital europea potent a París, a Roma, o, o, o si no és a, a una mica més lluny, no? Una corresponsalia a Nova York, a Washington també m'atrau molt els conflictes bèl·lics, jo sóc un malalt de la Segona Guerra Mundial, m'agrada moltíssim. Els reportatges magnífics, no? Sí, i, i tampoc... En tan cruda que va ser i en tant que, diguéssim, el periodista, en tant que agafa, no? Sí, sí. El tema tu. de la sí, guerra. Sí, sí, jo aquella, aquella aquells anys he llegit molt, i intento llegir molt del que, de la Segona Guerra Mundial, i, i, i el reporterisme que es feia allà ja llavors, eh? ara les guerres són més, més les guerres sempre són dolentes no? són Però... guerres la majoria per ordinador clar, ara, ara hasta Síria, pues, pues no hi aniria no? perquè hi ha, molts de, hi molts de perits, ara justament aquesta setmana s'han alliberat dos periodistes que estaven segrestats en aquell país no? eh, una corresponsalia em diguessin corresponsal de, de que sigui a, a, Washington a Nova York, a Nova Delhi, en sigui Seria molt bonic i escoltant-te em ve a la memòria. Tu de molt jovenet escoltaves la ràdio, jo feia el mateix, tenia 8 anys, i recordo el transistor de la marca Vanguard que em va comprar els meu, los meus pares, no?, i clar, i quan acabes de comunicar a, i parlar de les corresponsalies, recordo, per exemple, José Antonio Plaza, eh, que estava a Londres, clar, aquestes corresponsalies que el món de la ràdio comuni... ha ah, canviat tant perquè, a més a més, totes les connexions es feien a través de, del telèfon, no? Clar, llavors no hi havia I... ni ni, RDSI, ni microfòniques, ni satèl·lits, ni, ni res, era tot corresponsalies a... Espanya a les 8, per exemple, que era un programa que presentava Victoriano Fernández a 6 i que tenia corresponsals per tot el món, però sempre a través sí, del sí. telèfon. I sí, Buenos fa... dies, París. I... Buenos días, Londres. Sí, sí. Aquí José Antonio Plaza, no? Qualsevol no li contestava. Buenos dies, Nova York. Sí, sí. Ah, que no saps qui estava a Nova York. Un senyor no. que també està retirat i després va ser no una, una, tu, una, gran estrella de, de la televisió. No, doncs pues no t'ho diré. Eh? No sigui, dir ho diré? Ja no t'ho traureu un altre dia. Eh, Víctor, eh, parlàvem de de projectes. Tu estàs en una etapa bona, no? Estàs en una etapa que encara tens que fer moltes coses i per lo tant abans mos parlaves de de futur, però sí que mos agradaria que mos, mos donessis la teva opinió mm, de com són actualment els mitjans de comunicació i, i les mancances que hi trobes a faltar després de viscut altres temps, no? bé, sabem... és com allò de la moraleja, no? Sí, eh llavors les vaques eren gordes, no? Ara ara les vaques s'han primats i, i i ara és molt complicat poder tirar davant projectes periodístics, la publicitat, que és la benzina que fa que tot això funcioni, doncs el grifo sembla que que s'ha tancat. A més a més, aquesta dualitat de, de grups de comunicació com Antena 3 o Tele 5 o el grup Godó i el grup Z, que s'aglomeren aquests grans mostres mediàtics i fan que, les, que el pastís publicitari abans s'havia de repartir entre molta gent i ara aquest pastís publicitari se l'emporten dos tres grups mediàtics. No? Això fa que ells puguin anar tirant d'aquesta benzina però la resta estan patint molt i també es deuen estar patint molt tot i que no conec la realitat dels mitjans de comunicació localitzats Locals, però segurament que estan patint molt, no? Si mitjans de nacionals fet, De fet, moltes patint... emissores municipals han tingut que tancar portes. Clar, evidentment, perquè els ajuntaments estan... No crec que hi hagi ajuntaments que estiguin pujant la partida pressupostària per a les seves emissores municipals. Jo crec que és el, és el contrari, no? Les retallades estan fent molt de mal i aquest intrusisme professional també no ajuda gens i això sí, una cosa hem de tenir clara, que no tornarem a tenir la, la valua, no? no? No, no, ens pagaran com ens pagaven els anys 80 o 90, proporcionalment, no? que ara pot estar cobrant un, un xaval que surt de la facultat de periodisme. La pregunta seria quin té la culpa, però no sirem tan directes. Eh, abans comentàvem un tema musical de primers dels 80, que és un tema del duet Bagles, que és aquell que dia que el vídeo havia matat a l'estrella de la ràdio, era quan tu t'iniciaves el món de la comunicació. En este cas, eh, qui ha matat tot això que estaves comentant, no? Qui, bueno... quin té la culpa? la culpa pot ser la tenim entre tot, no? Perquè també si en venim d'una època de... que venim d'unes èpoques on tot ens semblava bé, aquestes vaques gordes que parlava abans, corresponsals cap aquí, mòbils cap allà, i possiblement això són coses molt cares de mantenir. Jo crec que el problema no està en, en qui ha provocat no? això, sinó el problema està en, en, en fer una reestructuració, una reorganització de tots els mitjans i que cadascú sàpiga... Potser que... no ha estat el vídeo, però han estat altres coses... Eh, simbòlicament semblants, factors, no? Factors satèl·lits, factors satèl·lits que m'agrada tant dir a mi, que han anat influint a poc a poc i de totes formes ho deia del començament de, del programa, no? la, la, la potència del mitjà ràdio. El, la ràdio EGM tras EGM va estar guanyant oients no? després es reparteixen com es reparteixen no? però és un mitjà de comunicació refugi també ara a l'època de crisi per a molts anunciants la ràdio té una vida molt sana però no tornaran possiblement a, a pagar-se les nòmines que es pagaven als 80 o als 90 Aquella ràdio de l'any 1924 que s'estrenava a Barcelona a les Rambles concretament EJ1 ej no? EJ1m'ha una... Ràdio Barcelona Eh, que Rosa Badia, no. Eh, tu va dir, la primera no, la locutora? primera locutora del món de la ràdio es dia Maria Sabater. Molt bé. Per tant, eh, o sigui, crack. És és una improvisació i tal, però bueno, la recordem perquè precisament va ser la primera locutora Exacte. de ràdio la que va dir aquell indicatiu que aleshores es tenia que fer o dir duna manera molt lenta perquè les ones de la ràdio arribaven en un cert retras. e a uno... Sí, I per sí. tant, llavors, quan sortia pel receptor en aquell tan primitiu, imagina, no? Perquè, perquè només en un segle que en, en no arriba al segle, en 90 anys, la ràdio ha canviat tant, no? Oh, ha canviat, ha canviat de la mà de, de la mà de les noves tecnologies. Sens dubte, avui en dia pots muntar un RSI a casa de qualsevol col·laborador i, i sembla i pot estar al sofà de casa en pijama i donar la sensació que el tens a l'estudi. De fet, això m'ha passat a mi quan col·laborava a RAC1 al programa Primer Toc, entrava des de casa, i podia tenir fàcilment el peix al foc mentre, mentre es parlava. D'aquells magnetofons primitius que eren de fil, després se va passar als magnetofons, ja diguéssim, en cinta magnetofònica i després pues, ja no cal ni dir-ho, el làser i unes innovacions total. Abans comentàvem els que tu dies els corresponsals sí. que, que feien les seves intervencions a través del telèfon i si la línia telefònica no era vàlida, pues, allí o, per exemple, ja que tu t'apassiona el món del futbol, Matías Prats, aquest gran crac, no?, que del món, no? En retransmitint en aquells, en aquells sí. maletins, no? Sí, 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 sí. Imagina't ara, no? A... Des del Brasil, per exemple, en aquell celebre gol de Zarra, no? Tan popular. que, que narrava el partidet així posadet amb una... Quin professional Matías Prats, pare, no? I tant, i tant. I el fill també, eh? El fill també. I el net, I el net no, pinta, no... no, no pinta... Malament. No a mi m'agrada molt com ho fa, també, al el, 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 el net. El fill que va debutar precisament a televisió burguesia espanyola, no? I en canvi era un noi així modest. I ara... Sí, doncs asseguiré... com tu quan vas començar, Conrad. No, però és que té una personalitat Matías Prats, eh, J.R., no? té una, una personalitat, s'ha sabut crear un, jo diria, un estil per als informatius, no? Home, l'estil Matías, Matías Prats. Estil no? Matías Prats és, és inigualable i crec que és inimitable, no? Tot i que limita molta gent. Escolta, Víctor, si t'apreta una mica abans de connectar amb el punt informatiu de la una del migdia, eh, quins són els teus ídols? Eh... A nivell professional i a nivell de comunicació. Alfonso Arús i a part de José Maria García, però crec que Alfons Arús és, és per a mi el mestre de mestres i a, a, a nivell de comunicació, eh? de, de, de tele, de ràdio, quedaria amb Alfons Arús i després amb Joaquim Maria Puyal. I de les figures de, del món del futbol? Messi. Messi. Sí, sí, sí. Messi. Creus que Messi ja ha passat, de fet, a la història, no? Sí, sí. Jo... I, encara, I encara crec que tenim, tenim encara Messi per a dies, eh? Tenim Messi per a dies. Sí, segur, segur. I a més el podeu disfrutar aquí al Barça. I per acabar, guanyarà la Lliga el Barça? La Lliga està molt apassionant. Aquest any hi ha tres equips d'allí que els se separen un punt. Madrid, Barça i un convidat de pedra, que ha deixat de ser de pedra com l'Atlètic de Madrid. Jo crec que sí que la guanyarà. El que costarà més és la Champions. Víctor, t'ho has passat bé? Eh? Molt, molt bé. encantat d'estar avui en a cara. I, I nosaltres també hem estat amb un periodista com Víctor Altadill i a la vegada company. I ara és l'hora dels informatius. A tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.